Doraemon, el gat còsmic. Tant de bo els meus somnis es fessin realitat, perquè en tinc un bon munt. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts, a la butxaca màgica trobarà invents per tots. Voldria poder volar qualsevol. Això és el casquet volador. Tu sempre guanyes, Doraemon. Tu sempre guanyes, Doraemon. L'ocell dels rumors. Ai. Ets molt bon noi. Aquí en total hi ha 130 iens, una moneda de 100 i 3 monedes de 10. Bé, ja està tot, noi. Ja me'n puc anar, senyor? Ei, espera't un Sí, moment. què vol? Escriu aquí el teu nom i la teva adreça. Sí, ja faig tard. Arribes tard, Novi. És que, senyor mestre, quan venia cap aquí... T'has entretingut jugant. No, senyor, és que he trobat... És igual, surt fora de la classe. No arribeu tard. I abans de començar, Goda, vols posar-te dret, sisplau? Sí, digui. Només volia dir-te que aquest matí tots els professors de l'escola parlaven de tu. Què? Quin honor has fet ara? Sí, els altres professors ho comentaven i m'han dit que ahir tu, molt amable, vas ajudar una senyora gran que anava carregada de maletes. Sí. Molt ben fet, Goda! Ja ho crec. I el que és millor és que no ho ha anat esbombant. Això és admirable, gegant. Bé, és que... Bon noi, molt bé, ja ho crec. Canvi, el Novita és un desastre, no sap ni arribar a l'hora. No hi ha dret, però si jo també he fet una bona obra. Hola, Novita. Què fas, Doraemon? Netejo les T'ho sabates. prometo. Tothom parla del teu fill. Pel que va fer ahir? Sí, no cal que ho diguis, però te'n pots sentir ben orgullosa. Doraemon, Què vols? no has sentit cap rumor sobre mi? Què? Un rumor sobre tu? Ah, sí, és veritat, he sentit un rumor molt divertit, que has suspès un munt d'exàmens amb un 0. No! Que he anat a portar un moneder perdut a la comissaria, tot i que arribava tard a l'escola. Has tornat un moneder a la policia? Que bon noi! I efectivament he arribat tard a classe, però no m'he queixat ni ho he posat com a excusa. Què has dit, Novita? Has arribat tard a l'escola? Sí. Et mereixes una plantofada. Ai, això no és just, mare. O sigui que el que vols és que la gent sàpiga que has arribat tard i així millorar la teva reputació, oi? Si pot ser, sí que m'agradaria. A veure aquí, els ocells dels rumors. Els ocells dels rumors? Rumor? Li has d'explicar a aquest ocell el rumor que vols que es canvi, Novita. Aleshores, ell s'encarregarà que tothom ho sàpiga en molt poc temps, però després l'hem d'agafar abans que sigui massa tard, si no es pot organitzar un bon batibull i el rumor es convertirà en una cosa monstruosa. Sí, molt bé. Escolta, aquest matí he arribat tard a l'escola perquè he anat a la comissaria per entregar un moneder que m'he trobat al carrer i m'han castigat a quedar-me dret al passadís aguantant una deshonra injusta. Soc molt bona persona. Ha volat! Se'n va volant a divulgar aquest rumor. Novita, me'n vaig a comprar, Adéu. Et volia preguntar si has sentit el rumor sobre el fill de la senyora Novi. I tant que sí, és un noi esplèndid. Mira, és la senyora Novi! Posin 400 grams de carn. Ara mateix, senyora. Felicitats, senyora Novi. Ara estàvem parlant del seu fill, precisament. D'en Novita. M'ha arribat que és molt bon noi. Oh, quina enveja de noi. Bé, no n'hi ha per tant. Oh!
Caram, quin bistec més gran. Que celebrem alguna cosa, mare. Que contenta estic. Avui molta gent m'ha parlat molt bé d'en Novita. Què? De veritat? I què t'han dit, mare? Que has arribat tard a l'escola perquè has anat a portar un moneder perdut a la policia i que t'han castigat a quedar-te dret al passadís. Però tu no ho has fet servir d'excusa i has aguantat el càstig. M'he sentit molt orgullosa de tu i per això he comprat bistec, per celebrar-ho. És veritat, tot això? Sí. I per això el bistec d'en Novita és el més gran, oi? Que bé, que content que estic. I jo també, fillet. He menjat molt. I què és això? És la xarxa especial per capturar l'ocell dels rumors. Si no el capturem de pressa, el rumor anirà creixent i aleshores pot passar una cosa terrible. Sí, però em vull esperar una mica més. Fins demà. Ja l'agafarem quan a l'escola tots sàpiguen el que va passar en realitat, d'acord? Va, sisplau, Doraemon. Sí, d'acord. És hora d'anar-te a dutxar. Sí! Anem, va. No n'estic molt segur d'això. Molt bé, Novita, et demano perdó. Ahir vas arribar tard perquè havies anat a comissaria a entregar un moneder perdut. I pel que es veu no ho vas posar com a excusa. Ets un bon exemple. Bé. Per tant, avui t'hem d'aplaudir. Novita, m'han dit que al moneder hi havia 10.000 iens, oi que sí? Doncs a mi m'han dit que n'hi havia 100.000. Què? No ho sé, més o menys. Tant és la quantitat, però tu ho vas tornar. M'encanta això dels rumors. Sí, ara divulgaré un rumor encara més impactant. Ei, vine. A veure, quin rumor podria fer córrer... Ah, sí, que en Novita és molt bon noi perquè va netejant totes les cases del barri. Rumor! A veure què passarà amb aquest rumor. Novita, fillet, me'n vaig a comprar. Avui et faré sukiyaki per sopar, el teu plat preferit. Ara no és moment de quedar-me a casa. Així podré anar escoltant els rumors de la gent. Ai, sí. He sentit dir que va recollint la brutícia del carrer. És molt bon noi. Però veig que aquesta llauna no la recull pas. Que estrany, potser aquest rumor no és veritat. En realitat, potser no és tan bon noi. No, mira, ja l'ha agafat. Ja ho sabia, que era un bon noi. Sí, tens raó. Tinc la sensació que alguna cosa no va bé. Oh, aquell noi d'allà és el famós Novita, el noi que recull la brutícia del barri. Doncs jo avui he vist molta brutícia pel carrer. Em sembla que això que diuen no és veritat. Ara mateix em poso a recollir. Mirin, senyors, ja està tot net. Oh, quin noi més bo. Tot el que diuen és veritat. Ai, no entenc què passa aquí. Ei, Novita! Doraemon, He vist que no hi ha cap dels dos ocells a la gàbia. és que... Què? Que potser has escampat un rumor fals? Doncs sí. Oh, doncs has comès un error terrible. Si divulgues un rumor fals amb l'ocell dels rumors i no et comportes tal com has dit, el rumor es converteix en un rumor dolent. Has de saber que els rumors dolents s'escapen 10 vegades més de pressa que els rumors bons i per això mateix, d'aquí no res, la gent ja no et farà gens de cas. Rumor! Jo aniré a buscar els ocells dels rumors. Tu amaga't en algun lloc on no et vegi ningú. Estigues tranquil, ja solucionaré aquest embolic. És en Novita, aquell que neteja les males herbes del jardí. En Novita, el noi que neteja el barri. És en Novita, ell que neteja les clavegueres. Molt bé, ja ho faré. És el noi que neteja les clavegueres. Ei, Novita! Et dediques a netejar tal com diuen els rumors? Trobo que ets molt bon noi. M'han dit que ara aniràs a netejar la xemeneia de la sauna Matsunoyo, oi que sí? Quina llàstima que no puguis venir a jugar. Adéu, noi. Adéu. Carai, això és horrorós. Ei, moltes gràcies! Els rumors que corren sobre tu són veritat! Vigila, no rellisquis, noi? Sí. Ja n'estic fart. Ja n'estic ben fart. Estic fart de tots aquests rumors. Mira, és aquell noi. Que no neteges la xemeneia? I allò de la brutícia del carrer també deu ser mentida. He sentit dir que embruta tot el barri. Quin nen més poco solto. Oi, aquesta és la seva mare. Oh, Novita. Mare. Mare. Aquesta nit et faré sukiyaki per sopar. Què? Estic contenta. És que abans ha trucat la senyora que va perdre el moneder per donar-te les gràcies. Et vull dir
Una cosa, corri el rumor que corri sobre el que facis. Jo sóc la teva mare i sempre creuré en tu. Gràcies. Residència Novi. He hagut d'anar més enllà del barri del costat, però ja he agafat tots dos ocells dels rumors. Ho sento molt, Doraemon. Estàs tip dels rumors, oi que sí, Novita? Sí, i saps una cosa? També he descobert que un fet real s'arriba a saber sense que es creï cap rumor. Així ja no els necessites, oi? Oh, i ara? Però si és una cotorra? Ostres, és veritat! No entenc com em puc haver equivocat. Això vol dir que l'altre ocell és... Lliure, i el rumor del moneder és viu. Novita! Novita! És veritat que t'han regalat un viatge per tot el món en un vaixell de luxe com a recompensa per haver tornat aquell moneder? I he sentit una cosa millor, que t'han regalat una casa! I jo he sentit que t'han regalat una pila de lingots d'or. A mi m'han dit que un milionari es va emocionar per la teva història i t'ha regalat tota la seva fortuna. Va, explica'ns-ho, sisplau, Novita. El rumor està totalment descontrolat. I ara què podem fer? Senyor Novita, expliqui'ns l'autèntica història de les recompenses. Doraemon, tinc molta por. Fins on arribarà aquest rumor? Ni idea. Que algú m'ajudi! Ajudeu-nos!